Més, això, de la biblioteca tenim la selecció de llibres, l'audiovisuals, que tenim una mica planta d'entrada, i nosaltres a les biblioteques, a les 6 biblioteques, tenim un projecte que és això ho heu vist en altres llocs també, les hores del conte, però a la zona del Vallès hi ha el que és la roda de contes. És un treball que es fa amb els proveïdors, amb els narradors orals, amb tots els... han begut d'aquests, no? De Síndic Urbà, d'Ara Badaló, del grup de fons, tot el que passa a les biblioteques quan ve un narrador, que al final és com un espectacle teatral en petits formats. Jo m'agrada pensar que és l'herència, no? Que estan intentant seguir explicant contes, explicant cançons, amb titelles, amb objectes als infants que doncs això, tot aquest rotllo és per dir que el dia 24 de setembre la Rosa Fiter farà una hora de conte per famílies amb cançons, amb contes, i la veritat és que tenia una altra cosa programada, però vam lligar l'exposició i ella amb molt de carinyo a més es coneixien. Llavors, 24 de setembre, a les 6 de la tarda, farem una activitat familiar. La nostra cultura i, home, particularment, i com que ens coneixem molts que som aquí, que hem cantat tots els colors, estic encantat, i espero que tots disfruteu tant com segur que disfrutaré. Apa! Seré tan breu, evidentment, coneixeu, però sí que caldria, crec, algunes coses importants. Quan aquesta exposició va començar a sonar, el de Pilla, els col·laboradors, van dedicar 4 o 5 anys recollint materials, fotografies, cartells, per tot Catalunya. Molta gent de Rubí ens va dir per què no la portem a Rubí aquesta exposició. Doncs bé, al final des de Rubí, gràcies a la Biblioteca Municipal Mestre Martí Tauler, a l'aula d'extensió universitària hi ha un grup cultural que hem fet un esforç perquè enteníem que valia molt la pena. Valia molt la pena perquè, a més, el Xesco Boix va tenir un lligam especial també amb Rubí, i això parlaran després algunes de les persones que ho faran. Jo volia dir-vos, molts el coneixíeu, l'havíeu conegut, només unes breus paraules a títol d'introducció. El Xesco, que era mestre i pedagog, de fet, en un dels seus viatges va estar als Estats Units amb el seu germà i amb l'Eduard Estivill, va conèixer el moviment hippie, va veure actuacions de cantants molt emblemàtics per tots nosaltres, com el Joan Baez, com el Peter Paul and Mary, com el Bob Dylan o com el Pete Seeger, del qual va ser molt bon amic. El Pete Seeger sabeu que va estar moltes vegades aquí a Catalunya. Algunes de les cançons del Xesco eren adaptacions al català, cançons angleses, dels grups de folk americans, altres cançons eren cançons populars catalanes i d'altres eren realment de lletra i música seva. En tot cas, la seva irrupció, diguem, en aquells moments que encara era la negra nit del franquisme, va ser una alenada d'aire fresc quan tots vam poder portar, o nosaltres o els nostres fills, actuacions musicals a les escoles d'aquí a Rubí, a les places, a l'aire lliure, en català. En català, i estem parlant de finals dels anys 60, 70 i fins a l'any 84, que malauradament ell va morir. Per tant, època de final del franquisme, transició i inicis de la democràcia. Realment cantava molt bé, tenia una veu preciosa i va deixar una empremta extraordinària. L'Olga Trilla i la Gemma Segura ho expliquen a vegades que elles el van conèixer quan anaven amb els seus pares amb el cotxe el cap de setmana i els posaven cassets del Xesco Boix amb cançons i se'n van enamorar, lògicament, com molts de nosaltres. Per tant, jo crec que és un acte de justícia, és un acte d'homenatge i de record, i per fer-ho, concretament, ja que som a Rubí, doncs, en primer lloc parlaran la Maria Rosa La Piedra i la Montse Sánchez, mestres, persones implicades en el moviment d'esplai d'aquí a Rubí, que van fer el primer programa de ràdio per nens a l'emissora local, a Ràdio Rubí. Després, en Jordi Margarit també ens explicarà anècdotes i vivències de com va conèixer i ens cantarà 3 cançons. Si no m'equivoco, Vull ser lliure, tot l'himne, Pa fer el drac màgic i Tots junts vencerem.
I després d'aquesta actuació del Jordi, la Tina Montosa, també mestra, ens explicarà també el record que va tenir del Xesco i també cantarà una darrera cançó. Després de tot això, tenim allà uns cançoners, alguns potser ja els heu agafat, els que no els agafeu, sortirem a l'exposició i si teniu ganes de cantar, doncs podrem cantar algunes cançons tots plegats, recordant el Xesco Boix amb estima i amb emoció. Moltes gràcies a tots i que vagi molt bé. Tot i que coneixíem en determinades situacions, però que ens va deixar treta a totes aquelles persones que vam estar durant molt de temps treballant amb nens, bé des del moviment dels esplais fins a arribar després a nivell professional a treballar com a mestres. Abans parlàvem i dèiem que era com un referent músico-educatiu, diguem-ho així, perquè tant les cançons que ell triava per la seva música, que eren moltes vegades músiques que t'arribaven allò, a l'estómac o s'aposaven en el cap i eren molt boniques, a part de la musicalitat de les cançons, hi havia les històries que explicaven. I en aquestes històries, una cosa molt important, que eren històries que els nens havien d'entendre, evidentment, però es transmetien valors. I aquests valors, tant des del moviment dels esplais, a casa, amb els pares i amb les mares, o després a les escoles, doncs donava com esperança que hi havia gent que això li agradava i que per tant els nens i les nenes podien viure una vida amb uns valors. Hi havia el valor de tenir en compte la tutela de la llibertat, la fraternitat, l'ajuda d'uns amb els altres, sentiments que a vegades, perquè moltes vegades anem de pressa o perquè a vegades fem moltes coses, no ens arriben. En canvi, a través de les cançons i de les músiques que ell ens cantava, doncs sí que arribaven. Això, en el cotxe, a l'esplai quan cantàvem una cançó, o a l'escola quan començàvem un tema determinat, que llavors li feies lligar, jo què sé, la cançó de les balances amb la mitjana, i era una manera que tot era com si fluís. Doncs era una persona que malgrat que faci 40 anys, que sempre em diuen quants anys fa que no hi és, no hagués dit pas 40, perquè la tinc com molt propera. I a mi m'agradaria situar el Xesco en el moment en què el vam conèixer per primera vegada nosaltres a Rubí. D'això estic parlant de l'any 1976 i 1977. Mira, el 1975 es mor el Frank. Ja a Rubí hi havia en aquell moment 4 centres d'esplai. D'aquests 4 centres d'esplai que hi havia l'Eixam, que l'Eixam estava sota l'aixopluc de l'església de Sant Pere, hi havia l'Esquella, que estava també, no era confessional, per tant eren com si diguéssim entre cometes, principis lliures, i després hi havia els Horitzons, que era un grup d'esplai que estava lligat al 25 de setembre a l'església de Sant Josep Oriol. I després, l'últim esplai que està més o menys muntat, diguem-ho així, estava situat a les Torres. I a les Torres estàvem en una plaça, en aquella plaça que hi ha locals comercials, doncs el que era la parròquia de Santa Maria era un d'aquells locals. Llavors, el mossèn Blai en aquell moment va demanar gent per anar a fer l'esplai i vam anar a treballar amb ells. Si comptem aquests 4 centres d'esplai, comptant que més o menys a cada un d'aquests esplais treballaven, treballar tampoc era això, perquè realment anàvem i ens ho passàvem molt bé, era un coll. I si tenim en compte que en cada un hi havia 10 persones com a mínim que treballaven o que ajudàvem amb els nens, compteu 40 persones que en aquest moment nosaltres estem aquí, però podria haver potser la meitat de la sala podria estar aquí dalt perquè també deu formar part d'aquella època. Aleshores, nosaltres treballàvem com si diguéssim en el nostre entorn, però com que érem amics, hi havia amics d'un esplai, feien amics d'un altre esplai, allò a nivell de carrer parlaven i deien que hem de fer alguna cosa perquè hi ha barris de Rubí que els nens no saben que existim, no saben que hi ha esplais. Hem de fer alguna cosa per cridar-los i que puguin venir. Aleshores, a part de fer les reunionetes aquestes de carrer, per aturar-les per una cantonada,
doncs vam dir, per què no fem una cosa, agafem i muntem una coordinadora de centres d'esplai, i amb aquesta coordinadora, que hi hagi persones en tots els esplais, mirem a veure de quina manera podem ajudar els nens de Rubí a que ens coneguin i al mateix temps que puguin venir o puguin anar de colònies, puguin jugar. Tot aquest rotllo que us estic dient és perquè és història, perquè està documentat, diguem-ho així. Doncs bé, ens vam trobar que l'any 1976 ja teníem aquesta coordinadora muntada. Hi havia representats de tots els llocs, hi havia, ara podria dir molts noms, hi havia la Margarita, hi havia l'altra Margarita, hi havia la Montse Canyís, hi havia l'Eulàlia Pedrós, hi havia l'Àngela Mas, hi havia el Felpai, la Leo Figuerola, hi havia moltíssima gent, que ara em deixo, ho sento molt si em deixo persones que estem aquí, però vull dir que ja us dic, aquí estem ara nosaltres, però podria haver la meitat del personal d'aquí a dalt explicant això. Doncs bé, l'any 76, amb persones que estàvem a la coordinadora de centres d'esplai, vam dir, escolta, per què no fem una cosa per la festa major? La festa major, tothom s'implica una miqueta en les coses del poble, bueno, tothom, llavors no s'implicava gaire gent, però bé, per nosaltres era una cosa que era com una via de donar a conèixer la feina dels esplais. I va ser quan vam coincidir que el Xesco Bosch va venir a Rubí a fer-nos una actuació a una plaça de les Torres. Va dir, escolta, que jo puc ser vinc amb un amic que toca la gralla i va acompanyar el Jaume Armella. El Jaume Armella, bé, doncs el Jaume Armella. Vam fer una actuació que va ser fantàstica, espectacular, els nens s'ho va passar molt bé. Ells també es van trobar molt bé i va ser tan bo que després al vespre vam anar així lliurement al Can Oriol i allà doncs vam fer tota una vetllada, moltíssima gent cantant i ens ho vam passar molt bé. Bé, això era el 76. El 76 del senyor Murillo encara va plegar aquell any. I ens havíem de veure, on està l'Àngela, perquè era una de les persones que ens havíem de veure, ens el vam haver de veure amb el conseller d'aquell moment, que era el senyor Gonzalo Zamora. Vull dir, no sé, suposo que molta gent aquí se'n veu en Reconol i ha sonat alguna cosa. Bé, i aquest senyor, doncs, després de fer-nos múltiples preguntes, moltes preguntes, al final ens va dir que ho podíem fer, podíem demanar permís en aquella època per fer totes aquestes coses. Ens va donar permís i llavors ens vam dir, bueno, però és que potser necessitem material. I llavors li vam fer tota una llista de material molt gros. De manera que entre la gent de la coordinadora d'esplais vam pensar, si ens sobra material després en tindrem per tot el curs i vam fer aquesta mena de pany. La cosa ens va quedar així. Però és que el bo va ser que l'any següent, el senyor Murillo ja havia plegat, el regidor que va sortir llavors d'ensenyament era el Florentí, em penso, i el Florentí ens ho va posar potser una miqueta més fàcil i vam contractar de nou el Xesco. Però aquesta vegada la cosa es va anar, com si diguéssim, complicant potser una miqueta, bueno, complicant no, va ser fantàstic, perquè els artistes fan una actuació amb moltes cançons. Bé, en aquell moment, com que la nostra idea era donar a conèixer els esplais i la música catalana, la música de nens, als diferents barris, li vam insinuar en el Xesco, li vam dir, escolta, què et semblaria si l'actuació aquesta, potser si vols, la fas una miqueta més curta, però la farem en uns quants barris? I ell va dir, com que era de bona fe, també era bona persona, doncs va dir, bé, doncs sí. Llavors vam buscar una camioneta, que ara no recordo si era de la brigada, si era del CAPI, no sé qui era, però era una furgoneta d'aquelles que es treia a la lona de dalt i que quedaven, com si fos un remolc d'un tractor, però al camió. I llavors vam pujar el Xesco a la dalt del camió i vam anar, doncs, per a Can Oriol, vam anar al Pinar, vam anar a llocs que no s'hi havia arribat, doncs per les raons que fossin, no s'hi havia arribat i que als nens els costava molt venir a Rubí. Bueno, venir a Rubí, perquè ells era venir a Rubí, però vull dir que eren nens que no tenien aquestes possibilitats, doncs com els altres, de venir cada dissabte als esplais o cada futbol. Segur que per l'edat podríem explicar moltes coses. Jo us explico la
Una part és la dels esplais, que ja l'explicava. Llavors, l'any 79-80, durant els primers anys dels ajuntaments democràtics, es va posar en marxa Radio Rubí, amb Jordi Margarita al capdavant. D'allà, al cap d'un temps, va sorgir la idea de fer un programa de diari dedicat a la mainada. Se'ns va proposar en aquells moments a la Maria de la Piedra, a la Milà, a la Callejà, vam acceptar aquest projecte, tot i que, clar, era un programa diari, no era un programa setmanal, sinó que era un programa diari que feia cada dia, em sembla que de 6 a 7, i que quan s'acabava el programa ens havíem de quedar allà a preparar el programa de l'endemà, que era sumèstic. Bé, doncs bé, com que tots estaven vinculats al món de l'esplai i de la docència, van dissenyar un programa infantil força diferent del que es feia fins aleshores. Al programa li vam posar Estira i Arronsa, i van tenir força èxit. Eren temps que no hi havia pantalles i hi havia molt poca tele, i el programa era molt innovador i engrescador, i teníem molta audiència. Dissenyàvem centres d'interès i teníem seccions fixes com explicàvem un conte cada dia, que el narràvem, fèiem els personatges entre nosaltres, endevinalles, embauxaments, les cançons, molta música i sobretot la participació telefònica de la mainada. Obríem la línia i els nens trucaven i feien com concursos i no sé, potser algun de vosaltres encara se me'n recorda. La finalitat no era altra que intentar transmetre valors essencials amb la finalitat de reforçar la llengua catalana i gaudir de la tenda cultural i cantant. És en aquest context que gràcies al contacte del Gerd Punyà, que coneixia el Xesco, vam aconseguir que pogués venir al nostre programa. Recordo que el nom del programa ja li va fer molta gràcia. Perquè tenia molt bon record, perquè des de l'any 72-73 havia vingut diverses vegades. Havia actuat a la Torre de la Llebre, al Cas de la Xola, als Maristes, a la plaça del Doctor Guadiet, a la pista de la Boninense. Aquí fora hem posat una part de l'exposició que hem portat ells, hem posat 4 fotografies que hem aconseguit de Rubí, que veureu en aquests moments us estic dient. Bé, doncs aquest dia que vam tenir amb nosaltres, amb un locutori que no era massa gran, doncs vam fer un programa molt especial. L'estudi de la ràdio estava tot ple de canalla per terra i amb ell, amb la seva veu peculiar i la seva guitarra, ens va fer gaudir de tot el seu repertori. En Xesco ja ho sabeu i s'ha dit abans, que tenia un gran domini de la llengua, de la música, i com a bon menor sabia transmetre valors essencials de les coses més senzilles. Vam obrir la línia telefònica i els nens contestaven les qüestions, parlaven amb ell i li demanaven les seves cançons preferides. A banda d'aquesta anècdota concreta de la ràdio, vull expressar des d'aquí que en Xesco, mitjançant la seva actitud, les seves cançons, els seus embauxaments, les seves històries i les seves endevinalles, ens va ajudar a molts mestres a normalitzar la llengua catalana, així com a arrelar el compromís per la pau, l'educació i la cultura popular. La seva música, impregnada de sensibilitat i proximitat, va contribuir de forma decidida a legitimar i difondre el català com a llengua natural de la creativitat i la grandesa musical. No es pot entendre l'evolució de la música infantil i del folk en la nostra llengua sense esmentar l'esforç tenaç d'en Xesco per normalitzar l'ús del català tant en les cançons tradicionals com en les de la nova creació. A la creació dels 16 jutges, amb el manifest que va escriure l'any 1959, Lluís Serrahima, que després materialitzava una cançó d'Espinàs que es deia A la vora de la mar, parodiant aquella La vora de la mar, hi ha una musella, etc. I que ell va fer de nou. Calien noves cançons en català, i aquest era l'esperit de la creació dels 7 jutges. Paral·lelament al moviment dels 7 jutges hi havia el moviment folk. I el moviment folk, per mi, i molt personal, té molt a agrair i molt a veure, amb el Concili Vaticà II. Per què? El Concili Vaticà II permet o tira endavant el fet que
anys, desenes, centenes d'anys abans, Martín Lutero va promoure el seu moviment protestant en base precisament una de les seves bases era que el poble pogués entendre el que deien els oficials. Per tant, penso que el fet de permetre el català a l'Església, permetre l'entrada de guitarres a l'Església, això no és ser privilegi, tot això afavoreix un moviment que es desenvolupa arran dels combes, el combe que va aquí, i baixa, referit a la fe cristiana. A partir d'allà hi ha un desenvolupament, a partir d'allà hi ha una gent que escolta, que treballa, com s'ha dit abans, que va als Estats Units i veu tot el moviment contra la segregació, contra les diferències entre races, que són els germans Boix. Aquest és el doctor Eduard Estivill, metge de la Son, que forma després amb el Joan Boix i la Montse Domènech pels Terbotrés. Si permeteu, jo recordo l'Eduard Estivill amb una vespa, o l'Ambreta, no sé, una vespa atrofinada, feta caldo, que anava amunt i avall, o veia passar mentre jo anava a la universitat, i la veia passar i jo deia, sí, em vas a cantar. Sí, havíem parlat de l'estampa aquesta de l'Eduard Estivill en una vespa després de sentir la ràdio i altres llocs, anava amb una vespa atrofinada i ja anava tan atrofinada. Bé, el fet del moviment paral·lel al dels 16 jutges, el cançó, els dos, etc., i el moviment del folk son, que la música folk, que hi havia un tercer moviment, que era el pop rock. Tot això en un pla dels anys 60. I en aquest pla hi havia qui ho feia més comercial, feia cançó més comercial, d'altres més arrelades a l'essència i els costums de casa, de cadascuna de les cases, com ells ho podien entreveure, i d'altres que adaptaven al català la música internacional. Ara, bé, he deixat la guitarra, no he buscat. Dius que, com diuen els metges, serà ràpid i dolorós. Fixeu-vos que la primera cançó que ara hem de cantar a la meva manera, i tal com s'hi afegiu, el Dulce Lliure, etc. El Dulce Lliure a l'Acadèmia hem cantat sempre. Dulce Lliure ara mateix i abans de ser un esclau, enterreu-me sota el fang i deixeu-me viure en pau i llibertat. Bé, tal com el Xesco la va gravar per primera vegada, crec que era el 64, Dulce Lliure, enterreu-me dins el fang i que amb Déu pugui viure en pau i llibertat. Fixeu-vos la relació i la importància que jo entenc que va tenir l'entrada de la guitarra a l'església, a les esglésies, i al mateix temps el fet del català. Jo com a escolanet ho veia, tot això i anava dient la guitarra, aquestes coses. Bé, doncs per mi és un fet fonamental.
un fet aquest, tot just començarem. M'agradaria que sí, pugui anar al Palau de la Generalitat i cantar tots junts vencerem, tots junts vencerem, tots junts vencerem, oh, dins del meu cor, tots junts Quatre paraules del dia que jo vaig conèixer en Xesco. Va ser una trobada, crec que era l'any 72 o 73, 72 potser. I tenia una actuació, venia a actuar a la pista. Jo en aquells moments formava part d'una colla de gent, d'estudiants i treballadors, estudiants nocturns a l'escola, dels quals n'hi ha molts per aquí. I no sé, després em devia agradar molt aquell recital, perquè un cop acabat vam enfilar cap a Candiol, junt amb en Xesco, i allà vam estar, el temps recordeu fa un moment que vam flipar. Allà vam estar cantant i cantant cançons, compartint, algunes que nosaltres coneixíem, en Xesco no, algunes que ell, moltes coneixien, altres no. I fa uns dies, abans de venir aquí, vaig estar remenant per casa i vaig trobar cartes, perquè després d'aquella trobada, en Xesco i jo vam mantenir contacte per correu. Moltes cartes amb aquella lletra seva petita i danserina i dibuixets, i plenes també de cançons que anaven i venien. I també vaig trobar un cançoner que ell havia fet aquest recull de cançons i a cada cançó hi posava algun comentari, d'on provenia, on l'havia pres. Llavors hi ha una d'aquestes cançons que ell explica que la va prendre aquella nit, aquesta nit que es parlava, que es deia Iremos todos del brazo. I també aquest cançoner hi havia una altra cançó que vam aprendre nosaltres i que després l'hem cantada moltes vegades, que és la cançó Sense vent, una cançó d'amistat, que és la que m'agradaria cantar-vos ara, o que cantéssim tots junts millor. És una mica de
Cuidado perquè ara és molt difícil veure. Nosaltres sabem això. Si no surt bé, repetirem. I si no... Tu, va la banda que vulguis. Comencem? 1, 2, 3. Dins la fosca tot d'una sobre l'om d'un vent vint s'enfilava la lluna com a punt d'una i. Ollarà-liria, ollarà-lirio, ollarà-liria, ollarà-lirio. Dins la fosca tot d'una sobre l'om d'un vent vint s'enfilava la lluna com a punt d'una i. Ollarà-liria, ollarà-lirio, s'enfilava la lluna com a granaió. Ollarà-liria, ollarà-lirio, s'enfilava la lluna com a granaió. Ollarà-liria, ollarà-lirio, s'enfilava la lluna com a granaió. Ollarà-liria, ollarà-lirio, ollarà-liria, ollarà-lirio. S'embolica un llençol, feia veure que era un home i era una fulla de col. Pica ben fort, que pica les fusta, pica ben fort. Pica ben fort, que pica les fusta, pica ben fort. Mare Déu ja no s'enfila pels terrats i pels